Bona tarda i benvinguts al primer conte explicat per la petita des de casa. Aquest primer conte serà La Poco i el Timbal, del Matthew Forsyth, publicat per l'editorial Andana. I la pobre Poco ens servirà de prova. Si veieu que no ens ha sortit tan bé com ens agradaria, doncs probablement, segurament, demà ho farem molt millor. I així fins que s'acabi el confinament. Així comença La Poco i el Timbal. L'error més gran dels pares de la Poco va ser regalar-li un timbal. Hi havien comès altres errors, com aquell del tirador, com aquell de la llama. Mare meva, com aquell del globus. Ai, però el timbal va ser l'error més gran. No li hauríem d'haver regalat el timbal, va dir el pare. Què? Va dir la mare. El timbal fa tant de soroll que no et sento, marit. El timbal ha estat un gran error, va dir el pare. Sembla una idea boníssima, va dir la mare, que encara no el sentia. L'endemà, el pare va dir: Poco, bonica, per què no vas una estoneta fora amb el timbal? Però fes poc soroll, Només som una petita família de granotes que viu en un bolet i no ens agrada cridar l'atenció. Ja ho saps, petitona? Vinga, ala, al carrer. La Poco hi va estar d'acord. I se'n va anar tan silenciosament com va poder. Feia poc que havia parat de ploure i el bosc resplendia com una maragda. Hi havia molt i molt i molt de silenci. Potser massa. Massa silenci, va pensar la Poco. Així que es va posar a tocar el timbal, només per fer-se companyia. Però alguna cosa es va haver jugar darrere seu. Què seria allò? Oh! Un os rentador que tocava el banjo i que es va posar a seguir-la. Llavors la Poco va tocar el timbal encara més fort. I un conill que tocava la trompeta es va posar a seguir-los també. Vaja, però la Poco va continuar tocant el timbal. I llavors un llop, que de fet no sabia tocar cap instrument però li encantava estar a prop de la música, s'hi va afegir. I la Poco continuava tocant el timbal. Però llavors el llop es va menjar el conill i la Poco va parar de tocar el timbal. Es va encarar al llop i li va dir: prou de menjar músics o et fem fora del grup, llop! Ho sento, va dir el llop. I sembla que ho deia de debò. Llavors la Poco li va perdonar. I tots es van posar a tocar una altra vegada. I de seguida hi va haver una multitud d'animals que tocaven instruments. Ja us podeu imaginar el rebombori. I una multitud d'animals que el seguia i gaudia de la música. I ballava, clar. I tots seguien a la Poco. Ué, Poco, tu ets la nostra líder. I de sobte: Poco, tens el sopar a punt! Va cridar el pare. I no va contestar ningú. Però el pare va sentir música molt lluny. I la música cada vegada era més forta. Mireu quins ulls tenia el pare. I més forta! Ostres, quins ulls! Fins que la multitud va passar per la casa i es van dur els pares de la Poco al bosc. Oh, no! Va dir el pare. Ai, caram! Va dir la mare. Crec que allà al davant hi ha la Poco. Carinyo, va dir el pare. I saps què? Què? Va dir la mare, que estava a punt d'arribar al millor tros del seu llibre. Doncs que crec que és molt bona.
I ningú no va poder sentir el que deia el pare. Però si haguessin pogut, hi haurien estat d'acord. Espero que us hagi agradat. Com ja sabeu, a nosaltres ens encanta explicar contes. Ens agrada tant com saber que us els emporteu a casa per poder tocar-los, olorar-los i gaudir-los després. Perquè cada llibre és un tresor de paper o cartró i no només una història. Així que us deixem l'enllaç per si voleu comprar a lapetita.com aquest llibre i quan s'acabi tot aquest malson us l'emportem o veniu a la llibreria i us recolliu vosaltres.